Bé, avui tenim una d'aquestes sessions de control en el govern de la Generalitat i en el president en el Parlament de Catalunya. Això ho fem gairebé cada 15 dies i en aquest torn de preguntes i respostes els grups parlamentaris tenim ocasió de debatre amb un torn de 2 minuts i mig per barba temes d'actualitat. Avui concretament n'hi ha un de molt important, la decisió d'AENA d'adjudicar la Terminal Sud amb un grup de companyies i d'aliances, i jo avui li preguntaré a José Montilla com veu aquesta decisió que s'ha pres per part del govern espanyol, si el govern de la Generalitat realment ha pogut negociar alguna cosa i quin model té aquest govern respecte a l'aeroport del Prat. Nosaltres i jo personalment som bastant crítics sobre com s'han fet les coses, però abans d'establir una opinió definitiva, doncs lògicament volem conèixer quina és l'opinió del president de la Generalitat. I per tant la pregunta que jo li faig és: aquest govern que vostè presideix està a favor d'intentar desbloquejar aquest monopoli d'AENA, sí o no, senyor president? Senyor diputat, miri, aquest és un pas important, però un primer pas. No és el que volem, no és l'objectiu final, però és que d'aquest recorregut s'havia fet molt poc camí. La veritat és que quan se li ha preguntat sobre l'aeroport, el president de la Generalitat ha sortit en la línia habitual, i la línia habitual és que quan ell no és capaç de resoldre alguna cosa, doncs mira endarrere i aleshores sempre tot és culpa de Convergència i Unió. Però bé, això ja hi estem acostumats i per tant ja no hi donem major importància, no? En canvi el que sap greu és aquesta sensació que dona aquest govern de la Generalitat de submissió davant del govern espanyol. En aquest tema de l'aeroport mana AENA, una entitat creada per part d'un govern socialista en forma de monopoli. La clau per al nostre país està en desmuntar aquest monopoli, perquè mentre les decisions les segueixi prenent AENA sempre hi haurà una majoria, diguem-ne, a favor de l'aeroport de Barajas en detriment d'altres aeroports i concretament de l'aeroport del Prat. Aquest fet d'haver favorit a Ibèria doncs ja és ben clar, està desmuntant vols i en canvi se la premia anant en el millor lloc d'aquest mateix aeroport. Jo espero que en algun moment doncs podrem arribar a tenir una majoria en el Parlament que permeti fer un plantejament des de Catalunya clar i que permeti dir al govern espanyol que això és un anacronisme avui dia a Europa. No hi ha pràcticament ni un sol país de la Unió Europea que tingui la gestió centralitzada a nivell de ministeris, en aquest cas a nivell de govern espanyol, i per tant jo crec que el propòsit i la força que ha de venir de Catalunya ha d'anar en aquest sentit, que les decisions les puguem prendre nosaltres mateixos amb uns consorcis on clarament les institucions catalanes tinguin una majoria clara. Si això avui no és possible és perquè òbviament els socialistes no hi estan d'acord, els dirigents d'Esquerra Republicana no fan definitivament aquest pas a favor. A hores d'ara encara avui patim aquesta distorsió, aquesta disfunció de que podent-hi haver una majoria en el Parlament de Catalunya que defensi aquest aeroport en mans bàsicament catalanes, estem encara, diguem-ne, pendents de les decisions del PSOE i del govern espanyol.